Aquesta setmana, des del Bloc Coalició Compromís, volem dedicar la columna a parlar de la nova taxa de FEM, la nova taxa de recollida i tractament de residus que hem rebut i que estem rebent als nostres domicilis. En aquest tema cal destacar, per una banda, l'actitud de l'Ajuntament de Xàtiva, de l'equip de govern de l'Ajuntament, que ha fet artificis numèrics per cobrar-nos doblement la taxa del FEM. És a dir, durant 2012, tot i saber que a partir de la segona meitat era competència del Consorci el tractament, es van fer artificis numèrics per a cobrar-nos el 100% de la taxa idèntica a la de l'any 2011. I aquesta conseqüència ha fet que només siga a partir de l'any que ve quan se produïsca una reducció d'este rebut. A més, ara el Consorci ha rebut, hem rebut tots el pagament de la taxa. Este Consorci ens gira una taxa, el Consorci presidit per Vicent Parra, a la qual hem presentat al·legacions des del Bloc Compromís de la Costera, perquè aquesta taxa està fent recaure sobre tots els ciutadans, no solament de Xàtiva i de la Costera, sinó també de la Vall d'Albaida i de la Safor, uns sobrecostos que hauria assumir l'empresa, perquè la falta d'instal·lacions no és un problema de ciutadans, sinó un problema del Consorci, i el Consorci, en contra dels interessos generals, està afavorint a l'empresa i imputant-nos els sobrecostos del transport a tots els ciutadans afectats. A més, la guerra Rus-Parra ens ha perjudicat moltíssim perquè som l'únic poble que no ha rebut informació ni de l'Ajuntament ni del Consorci. Esta guerra solapada que mantenen els dos presidents, el president de l'Ajuntament i el president del Consorci, fa que ciutadans de Xàtiva, a més, no tinguem la informació adequada sobre el pagament d'este rebut que estem, com he dit abans, rebent en el nostre domicili. A més, per a que la gent ho sàpia, en cadascun dels nostres rebuts estem pagant una partida de publicitat i altres conceptes per un import de 7.800.000 euros que figuren en el contracte d'adjudicació. Uns imports que nosaltres considerem innecessaris, absurdes i de tot punt injustificats que estem pagant entre tots els ciutadans com he dit abans, de l'àrea que afecta el Consorci. Els ciutadans de Xàtiva, per tant, estem contribuint a la publicitat del senyor president del Consorci, del senyor Parra, a través del pagament de rebuts. En aquests moments de dificultats econòmiques greus que passem els ciutadans, resulta absurd que s'hagi de pagar aquests 7.800.000 euros per a la publicitat del propi Consorci i per a la notificació, que representa només una xicoteta part dins d'aquests 7 milions d'euros. Per això nosaltres esperem que en aplicació de la legalitat s'anul·le la taxa i que es tinguen en compte les al·legacions presentades per la nostra entitat comarcal.